Jordi Cacho fent aquest tall de cinta protocolari de l'inici d'aquest gran premi a Sant Pere, Perafort i Puig del Vi. Aquí, bona carrera a tothom. Sortida ja d'aquesta 59a edició del Gran Premi Sant Pere, Perafort i Puig del Vi. Recordem, 11 voltes de 10 km i mig, 115 quilòmetres de recorregut amb sortida i arribada en aquesta línia de sortida i arribada, doncs que acaben de fer aquest centenar de corredors que esperem que tinguin una bona cursa a tots. Bona carrera a tothom i farem el seguiment d'aquesta cursa des d'aquí. Gràcies. Como un carnaval, con cada giro y sonrisa, la alegría es natural. Es un hechizo del ritmo que nadie puede evitar. El corazón late fuerte, es momento de soñar. Quieren bailar, el ritmo mueve los cuerpos, manos arriba, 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 todos a bailar. El viento lleva el compás, se siente en cada paso un misterio sin igual. Baila, baila en la noche, deja el alma en el lugar. Sigue el ritmo que te envuelve y no pares de girar. Los colores de la fiesta brillan como un carnaval, con cada giro y baila, baila en la noche.
estrellas quieren bailar. El ritmo mueve los cuerpos, manos arriba. Arriba, arriba, todos a bailar. El viento lleva el compás, se siente en cada paso un misterio sin igual. Deja el alma en el lugar, sigue el ritmo que te mueve. Siente el compás.
cuerpos, manos arriba, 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 todos a bailar. Un misterio sin igual. Gira, gira, vamos ya. Los colores de la fiesta brillan como un carnaval. La alegría es natural, es un hechizo de ritmo que nadie puede evitar. El corazón late fuerte, es momento de soñar. Baila, baila en la noche. Sigue el ritmo. Gira, más fuerte siente el compás. El corredor que encapçala la carrera, que continua el corredor, recordem, del Batxever, Ebre, Vladimir Goncharov, que ha agafat aquests metres d'avantatge, aquest corredor, i al darrere veiem el corredor. Aquí el tenim de l'MP Group, el corredor Jaume Villar, que s'aguantava darrere del corredor. Un tambor suena a lo lejos, el viento lleva el compás, se siente en cada paso, un misterio sin Més corredors que continuen passant a un minut d'aquesta recta de pujada de final de carreres, i restaran dues voltes a pal final. Aquests corredors, recordem, continuen en carrera. Més corredors que passen sobre aquesta línia d'arribada quan els resten dues voltes a la final. Suposo que el primer. Suposo l'últim, perquè va... L'arbitrit anava darrere. Sort que us ho preneu en filosofia. Jo a la càmera tinc un avís de temperatura.
al darrere, ben a prop, el tenim aquí, els seues perseguidors, amb el dorsal 36 i després amb el dorsal 862, aquests corredors que estan atrapant al corredor rus que encapçala la carrera. Última volta, corredores, última volta d'aquest gran premi Sant Pere, Perafort i Puig Delfí de ciclisme. Última volta, corredors. Més corredors en aquesta cursa trencada que estan en aquesta última volta, iniciant ja aquesta última volta. I al darrere veiem aquest set de vehicles també. Última vuelta. Última vuelta, corredores. Última volta, corredors. El primer classificat, Gonzalo Vicente, 62, el corredor en aquesta final del gran premi Sant Pere de ciclisme, més el corredor, final de corredors de línia d'arribada. Estem esperant l'arribada de més corredors en aquesta ja final de carrera. Veiem un altre corredor, aquí tenim el 866, el corredor del Luca Garceli, que finalment i seguim esperant a més corredor. Aquí és el corredor amb el dorsal 8 de Pedros de Lleida, Marc Mestres, i al darrere companys d'equip de l'EDP Grup, aquí arribant ja al final de carrera. Atenció, corredors, final de carrera. No, pero digo, ese que ha pasado antes. Un tambor suena a lo lejos, el viento lleva el compás, se siente en cada paso un misterio sin igual. Més corredors que arriben, veiem aquí un nou corredor final a la dorsal 199, en Adrià Garmendia del Ries Baixes, i més corredors corredores final de carrera d'aquest gran premi Sant Pere de Memorial en Ramon Falcó de ciclisme. Sortien a les 10 del matí els corredors en aquest circuit de 9 quilòmetres i mig que hem hagut de realitzar a les
11 voltes per coronar finalment el dorsal 862 en Francesc Benassar com el primer corredor que ha creuat a sota aquesta final. Veiem aquí aquest espina final dels corredors. A l'equip de Campclar, l'MP Group, l'equip guanyador d'aquesta edició del Gran Premi Sant Pere. Aquí tenim aquest aplaudiment pel millor equip i l'alcalde també, que surti a la foto. Posis per aquí, senyor alcalde, per la foto el millor equip d'aquesta edició del 2026 del Gran Premi Sant Pere de ciclisme categoria Elite Sub-23. Com a guanyador de la categoria Sub-23 per Vladimir Goncharov. Ferran, el premi com a tercer classificat a Vladimir Goncharov de la penya ciclista Baix Ebre. Segon premi, segon classificat, el corredor del Club Esportiu Montsià, Arnau Soler. Veiem el delegat de la territorial tarragonina de la Federació Catalana de Ciclisme fent el lliurament d'aquesta copa com a segon classificat d'aquest Gran Premi Sant Pere. I el guanyador absolut d'aquesta edició, 59è Gran Premi Sant Pere de Ciclisme Perafort i Puigdelfí, ha estat el corredor del Club Ciclista de Teix, Francesc Benassar. Francesc Benassar, aquí el tenim, lliurarà la copa com a guanyador l'alcalde de Perafort, el senyor Jordi Cacho. Aquí tenim aquest podi dels guanyadors d'aquesta edició del Gran Premi Sant Pere de Ciclisme. El primer classificat és Àlex Sierra, fa el lliurament d'aquest mallot, el delegat de la territorial, i també el Jaume Fígols com a líder sub-23, els dos líders d'aquesta classificació general de les clàssiques catalanes. Aquí tenim, doncs, aquest podi d'honor amb els guanyadors de les classificacions de les grans clàssiques i el podi d'honor d'aquesta edició del 2026 del Gran Premi de Ciclisme